Instamaps és una eina de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya pensada perquè pugueu generar els vostres mapes i posar-los en línia a internet. Aquesta és la pàgina d'arribada a Instamaps. Aquí hi ha una sèrie d'informacions sobre què podeu fer amb l'eina i també uns mapes d'exemple. Ara en veurem uns quants. Dos botons, l'accés a la galeria de mapes en taronja i la possibilitat de començar a treballar el vostre mapa aquí, en verd. Accedim a la galeria de mapes per veure alguns exemples. Aquí tenim mapes que els usuaris han posat com a públics i, per tant, poden ser vistos per altres usuaris. Els mapes també poden romandre en privat. Vegem exemples de mapes públics. Aquest és un mapa dels 100 cims més emblemàtics de Catalunya. Si cliquem qualsevol d'aquests cims, es mostrarà la informació associada, com ara fotografies, vídeos, també podria ser Street View o enllaços. Noteu que la informació d'Instamaps pot ser global. De tot el món, malgrat que nosaltres com a productors de cartografia de Catalunya basem els nostres esforços al nostre país. Un altre mapa pot ser aquest. Es tracta d'un mapa que conté cartografia històrica. La informació està georreferenciada. La podeu visualitzar i fer transparència per veure alhora l'estat del territori avui i com era en el passat. En aquest cas, el 1929. Aquest és un mapa de monuments de Catalunya. Més enllà de poder veure les icones, també es mostra aquestes fotografies de cada un dels elements mapificats. Aquest mapa de l'àrea del Raval de Barcelona és el mapa de població per quadrícula estadística que ens indica amb el número i també amb el color associatiu incremental la població que hi ha en cada una d'aquestes quadrícules. Aquest és un mapa comarcal, en aquest cas dels cens d'establiments comarcals de Catalunya. Instamaps permet, si vosaltres teniu informació en arxius Excel o en arxius de text, arrossegar la informació d'aquests arxius. Intrínsecament, dins tenim les geometries de municipis, de comarques, de províncies, a més de les àrees bàsiques de policia, les àrees bàsiques de salut, les seccions censals. Instamaps unifica les geometries amb la vostra informació perquè sigui fàcilment mapificada. Aquí es mostra la llegenda associada. Si cliqueu sobre qualsevol punt del mapa, la informació que s'hi relaciona es desplega aquí. Finalment, mostrar-vos aquest mapa, en aquest cas, del servei de Bicing de Barcelona. És un mapa que es consumeix en temps real estirant el servei de dades de l'Ajuntament. I si cliqueu, veureu la informació d'ara mateix de cada una de les estacions de Bicing i de la seva disponibilitat. Doncs bé, us convidem a visitar la galeria de mapes perquè continueu veient les possibilitats que ofereix Instamaps a l'hora de mapificar. En els tutorials que segueixen continuarem mostrant com fer els vostres mapes.